Jo penso que la recerca és una mica com els... bueno, no sé si ho dic bé o no, és com els artistes, no? Tu naixes amb això. I jo sempre em vaig fer preguntes, des de que vaig començar la carrera em feia preguntes i el que passa és que llavors no sabies ben bé com havies de respondre-la. I ja quan vaig fer la residència, els meus tutors em van inocular el virus de la curiositat i de la recerca i del mètode. I llavors des de la mateixa residència, com metge de família, vaig començar ja a fer coses. Després, quan vaig venir a Catalunya, vaig estar un temps que em vaig dedicar més a provar i a estudiar per aprovar les oposicions per entrar a l'ICS i després ja vaig retomar la recerca. Arran de la tesis doctoral vaig conèixer i bueno, em va dirigir la tesis el doctor Jaume Marrugat de l'IMIM, de l'Hospital del Mar. Em vaig ficar més dins de la prevenció cardiovascular i després vaig conèixer també el doctor Verdú, és un col·lega nostre, i van crear el grup del GRECAP, que és el grup de recerca cardiovascular en atenció primària de Barcelona, i es van focalitzar una mica més en allò que era la insuficiència cardíaca. I d'altra banda, jo des de molts anys abans sempre havia estat interessat en l'estudi de les desigualtats socials en salut, en què és el que podia produir-les i què podíem fer nosaltres des d'atenció primària per reduir aquestes desigualtats. Les desigualtats socials en salut és un conjunt de determinants socials que pot ser des de la vivenda on tu vius, el barri en el que vius, el treball que tens, si tens o no tens control sobre el teu treball, el sou, allò que menges, l'exercici que vas, que faig, els teus estils de vida, moltes vegades estan determinats per situacions externes que són alienes al propi individu, no? I d'altres vegades de situacions que són inherents, com l'educació que has rebut des de petit. I bueno, tot allò fa que es cuini una mena de cocido, no? En el que els determinants van afectant un a un i fan que hi ha persones que emmalalteixin més que d'altres degut a aquests determinants socials. I de vegades no sabem ben bé, independentment de tots aquests determinants, si hi ha un origen sempre que desconeixem, no? I aquesta hipòtesi doncs, és una de les que a mi em ronda pel cap sempre. No? La recerca és que, a mi particularment, em produeix una satisfacció en tot. És a dir, a mi m'agrada fer-me la pregunta, m'agrada estructurar-la en forma de protocol, és a dir, escriure. M'agrada saber què és el que s'ha dit abans i què és el que no s'ha dit abans, sobretot, no? Perquè el que no s'ha dit abans és allò que jo hauré de dir. No? M'agrada el procés de recollir les dades, ben sigui a través d'una enquesta, ben sigui exploració clínica, ben sigui entrant a les bases de dades. M'agrada la interpretació dels resultats. Quan tens a les mans, no, i pots tocar-les els resultats dels anàlisis i dius, ostres, això m'ho esperava, però això no m'ho esperava, i com puc explicar això? No? I per últim, ja el fet de difundir-lo, de difondre'l, no? Descriure tot allò que has fet, els resultats, quins tries, quins no, a on lo envies. Nosaltres intentem sempre enviar-lo a revistes internacionals perquè volem que, donat que hem fet aquest esforç, que tingui la major repercussió possible. El que més complicat de tot, de vegades, és aconseguir que allò que has fet arribi on ha d'arribar, és a dir, a la població. Perquè si allò que nosaltres fem no arriba als professionals, i sobretot la població no es beneficia d'allò que hem fet o d'allò que hem estudiat, no deixa de ser un exercici, i nosaltres no volem fer un exercici pel plaer. No sé, pot semblar que a nosaltres ens agrada això com el que juga al pàdel, i no és això. O sigui, nosaltres volem millorar la salut de la població i volem que la població estigui millor atesa, volem reduir les desigualtats, volem que la gent visqui més i millor.